presento veure, atenció, presento l'Oriol Nel·lo. L'Oriol Nel·lo és un dels geògrafs més reconeguts d'aquí del país. Va estudiar a l'Autònoma de Barcelona, d'on és professor de l'Autònoma. Era deixeble de l'Enric Lluch, el germà de l'Ernest, el germà gran, que va introduir tota una sèrie de corrents noves de geografia aquí a Catalunya. Va estudiar als Estats Units a la Johns Hopkins University. És membre de l'Institut d'Estudis Catalans, va ser director de l'Institut d'Estudis Metropolitans de Catalunya, ha estat diputat al Parlament de Catalunya en dues legislatures i un fet important d'ell és que ha estat secretari de Planificació Territorial de la Generalitat sota les ordres del Quim Nadal, en aquells governs que hi va haver un canvi i unes noves polítiques urbanes i territorials. L'important d'ell, i podria parlar també de la col·laboració que va tenir del director general d'Urbanisme, que era el Joan Llor, van fer una combinació i van impulsar algunes coses importants. En diré tres, sobretot els plans territorials parcials de Catalunya. Sense aquesta empenta que hi van donant, els plans aquests parcials es anaven retardant, no es feien i van aconseguir fer tots aquests plans territorials que han estat molt importants per un urbanisme de contenció, de modificació que s'ha portat al país. Un altre tema important és la preservació de l'espai marítim. Les lleis de costes, almenys preservar el que encara no es havia malmès, també va ser una obra important que va fer, i una tercera cosa que diria important va ser les lleis de barris, les primeres lleis de barris que van permetre una certa rehabilitació d'algunes ciutats antigues que ho necessitaven. Ha produït molt, vull dir, és d'aquelles persones que no li fa nosa escriure i també és una persona que de jove havia estat escolta i per tant ara anirà, sí. Ara sí, ho tindríem així. Bé, bon dia a tothom. Deixeu-me abans que res agrair molt cordialment l'amable invitació per ser aquí aquest matí. És un goig de ser-hi, en primer lloc per tornar a Manresa. No hi havia vingut des d'abans de la pandèmia. Ara comentàvem, fa un goig que enamora. En fi, quan tornes als llocs sempre te... I la segona qüestió, doncs, per poder participar en aquestes jornades de la Universitat Catalana d'Estiu a Manresa. El tema que ens proposa en Josep Oliveres per aquesta conversa nostra, que serà necessàriament breu perquè haurem d'acabar abans de les 11, és el tema de la relació entre les ciutats mitjanes, que vosaltres heu anat tractant al llarg d'aquestes jornades, i el procés de metropolitanització, és a dir, la tendència del territori a integrar-se, a fer-se tot més un, a concentrar la població sobre el territori i a fer-se més interdependent. Per això... Ui, no, per això no. Sí que anem malament, per començar. Ara sí, i tornem a posar... És d'aquells que es va apagant si no el toques.
doncs aquí sí que anirem malament amb això. Aviam, sí. A veure si la tecnologia ens deixa fer. Els meus fills sempre s'exclamen que no sé ni tan sols posar el vídeo, o sigui, ja veuran. El tema que ens proposa en Josep Oliveres és tractar això, ciutats mitjanes i l'àrea metropolitana de Barcelona. De fet, s'han vist aquestes dues realitats tradicionalment com dues realitats antagòniques, no és veritat? El creixement metropolità de Barcelona, és a dir, la tendència de la població a plegar-se sobre el territori entorn de la capital, ha estat vista molt sovint com una mostra de desequilibri, és a dir, que estaria provocant aquesta tendència a la concentració un desequilibri en el territori català. I una de les expressions d'aquest desequilibri seria la merma de la importància de les ciutats mitjanes, de tal manera que es passaria d'una estructura policèntrica, si volem dir-ho amb aquesta paraula tan lletja, a una estructura monocèntrica. Pitjor encara, estaríem passant d'una estructura en la que hi haurien tants caps, tantes expressions del territori català, a una estructura que en podríem dir macrocefàlica, com amb un cos massa xic per un cap massa gran. M'agradaria parlar amb vosaltres, discutir amb vosaltres fins a quin punt, a la llum de l'evolució, del procés d'urbanització, de les transformacions territorials que avui estan tenint lloc a Catalunya, podem dir que aquesta visió, que és tan general, que és tan compartida, avui dia es correspon a la realitat. I ho farem, si us sembla, mirant aquests quatre aspectes. Primer arrencarem dels antecedents. D'on ve aquesta visió que contraposa el creixement de Barcelona al de les ciutats mitjanes? Després parlarem de quines són les fases del procés d'urbanització i com han afectat a les ciutats mitjanes i en quin moment estan. A continuació tractarem de la qüestió de les desigualtats, és a dir, aquesta forma d'evolució del nostre territori, fins a quin punt condiciona desigualtats, per exemple, amb el que ara ens deia l'Oliveres, en la possibilitat d'obtenir serveis, de treballar, etc. I finalment ens parlarem molt breument de quin és el paper que el planejament territorial dona a les ciutats mitjanes. D'on venen les nostres percepcions de la relació fa o menys desigual la nostra vida, fet de viure on visc. I finalment, què hi podem fer des del punt de vista del planejament i en particular d'aquest planejament territorial de la que ara ens parlava en Josep Oliveres. D'on arranca aquesta idea que el creixement de la ciutat, de la gran ciutat de Catalunya, és negatiu per la resta del país? De fet, arranca ja iniciat el segle XX. Fins a iniciat el segle XX, fins a la primera dècada del segle passat, la visió dominant a Catalunya, la visió, per exemple, en el moviment catalanista, era que el creixement de Barcelona era molt positiu per al conjunt del país. Tots tindreu al cap, sens dubte, la figura d'Ildefons Cerdà, que tenia aquella idea de que calia enfortir la ciutat
com a forma de transformar també la societat, de fer possible el desenvolupament industrial, d'integrar les noves tecnologies, el ferrocarril, la mobilitat, el vapor. I tots tindreu al cap també la figura de mossèn Cinto Verdaguer, la seva oda a Barcelona. Si la llegim avui, 1883, em sembla recordar, és una oda al creixement de la ciutat. En néixer maçona de murs de coronares, 3 voltes el senyires, 3 voltes el trencares, saltant-lo com un lleó. Ell vol que la ciutat trenqui la murada, i li diu, vols muralles? Vols muralles ciclòpees? Déu te les dà més grans. I quines li proposa? El Pirineu. Li proposa l'expansió territorial al màxim, i fa aquell cant a com els pobles es van tornant ciutats. I com tots van cap a Barcelona, corrent a passos dobles, vers on portaran les aigües, si no a la mar, los rius, diu mossèn Cinto. És aquesta visió de l'abans ciutat de Comtes, de riu a riu ja estesa. Aquesta és la visió positiva del creixement de la ciutat, que genera tot, que té tot una continuació, que trobaríem amb Gabriel Alomar, el pensador socialista també, que ja deia la progressió no és regió, ciutat, nació, sinó que deia la progressió és regió, nació, ciutat. El punt més alt del nostre desenvolupament seria precisament la capacitat de crear una gran ciutat. Perquè això és el que ens posarà en el context internacional, això és el que també permetrà l'avenç social, la transformació social, una societat més desenvolupada, també més igualitària. Aquesta és la tradició optimista en el paper de Barcelona en el conjunt de Catalunya. Aquella que veu, per dir-ho en paraules de Jaume Vicenç Vives, Barcelona com l'eina en les mans d'un poble renaixent. Això, però, es torça d'una manera molt decidida a inicis del segle XX. I es torça, sobretot, al voltant de la Setmana Tràgica. La Setmana Tràgica ve a demostrar com la ciutat certament és un instrument que permet un gran desenvolupament, que permet produir grans riqueses, que permet jugar en el context internacional, però també és un lloc molt perillós. És un lloc extraordinàriament perillós en el qual en qualsevol moment, en qualsevol cantonada, pot sorgir la revolta, pot sorgir la revolució. Es pot perdre el control de la ciutat, com va passar en aquelles jornades tràgiques del juliol de l'any 1909 i com tornaria a passar el juliol de l'any 1936 i com tornaria a passar una i una altra vegada. Abans parlàvem de mossèn Cinto, potser alguns teniu al cap l'altra oda a Barcelona, la de Joan Maragall, que és ben bonic el contrast entre les dues. Vosaltres sabeu que Maragall, Joan, aquí el tenim, com a bon burgès, ell s'estava a Caldetes fent vacances, era el mes de juliol, i estava escrivint aquesta oda a Barcelona molt en la línia de mossèn Cinto. On te'n vas, Barcelona, el mateix que embriagada amb tan gran llibertat, etc. Tot va a la mar de bé. I a meitat d'escriure, en aquells dies, li arriben les notícies dramàtiques del que està passant a Barcelona. I si vas llegint el poema, hi ha un tom
radical a la meitat, no? Però què fas, ciutat? Que ens fas abaixar el rostre, grollera, li fa tot de retrets, no? Aquella ciutat que es veia com la palanca del creixement, ara es veu com un lloc de perill. I d'aquí sorgirà tota una línia de reflexió, d'idees sobre seria bo que la ciutat no creixés tant i en canvi que creixessin altres ciutats, les ciutats mitjanes. Una de les figures més destacades en això és aquest senyor que teniu aquí, Agustí Calvet, Gaziel, el que fou el director de La Vanguardia. Ell té un text preciós que es diu Les viles espirituals, que es figura un marcià, arriba un marcià i sobrevola Catalunya. I aquest alienígena gairebé no es pot creure la meravella que veu. No ha vist terra més bonica, no ha vist terra més harmònica, no ha vist diversitat de paisatge més gran. I de cop hi ha un lloc que veu com una taca fosca, horrenda, que put, que treu fum. I diu, com és possible que aquests que han tingut aquest país meravellós hagin deixat sorgir això aquí? I això és Barcelona. I què se n'ha de fer? Hem de revertir, diu Gaziel, aquest procés de concentració de població i activitat a Barcelona. Alerta catalans, Barcelona és per tot Catalunya un veritable perill. Desfem la immensa foguera, tornem a encendre arreu els vells fogars dispersos. Cada gota a la seva font, cada aigua a la seva font, cada gota al seu canti. Gaziel escriu que és una meravella, és un home molt carca, però escriu que és una meravella. És aquesta idea de desfem el procés d'urbanització, la concentració del procés d'urbanització per tornar a les viles espirituals, que li diuen, per recuperar un equilibri, que és l'equilibri territorial, però que també és l'equilibri moral, que també és l'equilibri social que la gran ciutat està destruint. En la mateixa línia trobaríem aquest altre personatge, que és segurament el més important, un dels més importants demògrafs catalans d'inicis del segle XX, de la primera meitat del segle XX, Joan Anton Vandellós, que era de Figueres. Vandellós tenia aquesta idea, que és un gran estadístic, com vosaltres sabeu, tenia aquesta idea que la urbanització de la població comportava la decadència dels pobles. Això està emparentat amb Spengler i amb tot això. Què venia a dir? Quan la població es fa urbana, quan les dones s'incorporen al mercat de treball, deixen de tenir cura de la família i deixen de reproduir-se de la mateixa manera que ho feien. I cau la taxa de natalitat. I això fa necessari importar gent de fora. I aquesta gent de fora és l'esca, és la llavor del desordre, del capgirament de l'ordre moral, de l'ordre social, de les nostres virtuts racials, com diu Vandellós. Vet aquí, doncs, hi ha tota una línia que ha arribat també fins a nosaltres. Teníem aquella línia, aquella visió optimista, si volem dir així, de l'evolució de la ciutat, que arriba fins a nosaltres també, perquè arriba, de l'Humà passaríem a Rovira i Virgili, de Rovira i Virgili passaríem a Oriol Bohigas i ens arribaria fins aquí. Però aquesta altra línia pessimista també hi és, i amb molta força, i que també ens ha arribat fins a nosaltres. Avui els termes d'aquest debat ens poden... Bueno, ce l'abbiamo fatta, que diu, ara, sí? Bueno, escolta, em permetreu que no intentem... Però per què ho fa això, home? Per què ho ha de fer? Per què?
fent així. S'han callat. Llàstima perquè us portava tots uns mapes, etc. Sí. És una creu, això tremendo. No, és que a més té... Jo què sé. Deixem-ho estar. Què hi farem? Bueno, em sap greu perquè us havia preparat tot... Potser s'ha col·lapsat, però en principi per aquí hi hauria de funcionar. Sí, torno... Sí. Mira. Sí, només faltaria. Això de... Molt bé. Abans passava que et deixaves les notes de la conferència i ja l'havies fet, o de la classe, no? I ara, mira. Sí, anem endavant, moltíssimes gràcies. Sí, moltíssimes gràcies. Ara l'anirem movent cada 2 per 3 perquè no sé... Dic que avui els termes d'aquest... Moltíssimes gràcies. Que els termes d'aquest debat ens poden semblar antiquats. Per quina raó? Per la raó que, com sabem, el procés d'urbanització ha pres una altra via. El procés d'urbanització té, de fet, com 2 grans fases. Una primera es caracteritza per la concentració de població i activitat sobre el territori. Nosaltres aquesta la recordem bé prou, no? Els que som grans de la sala sabem que hi ha una línia de concentració de població i activitat sobre el territori que remunta als 700, que passa durant tot el 800 i que arriba al seu moment més alt en la fase aquella entre 1959 i 1975 del segle passat, i que comporta l'abandonament de les àrees rurals, 2, el desplaçament de població des d'aquestes àrees cap a les àrees urbanes, 3, el col·lapse en molts casos de la ciutat, l'aparició de les perifèries informals, una de les coses, una de les mentides que nosaltres expliquem als nostres estudiants és que la ciutat europea es desenvolupa a través de processos formals, això és que primer ve la urbanització i després ve la construcció de les cases, això simplement no és veritat. Jo vaig néixer, és veritat que vaig néixer en temps juràssics, però jo vivia a sota la muntanya de Montjuïc, allà en el barri de la Font de la Guatlla, i jo quan mirava per la finestra de casa dels meus pares veia enfilant-se cap a la muntanya un paisatge no molt diferent del que seria la Rossinya, el Vidigal, l'Alemao, qualsevol de les faveles actuals de Rio. I això més o menys es resol, per dir-ho d'alguna manera, amb l'aparició de les grans unitats d'habitatge de massa. Aquest procés, aquest moment de la concentració, certament redueix el pes relatiu de les ciutats mitjanes sobre el conjunt de Catalunya. Per què? Home, perquè hi ha un moment, ara ho veurem, que l'àrea metropolitana estricta, l'àrea metropolitana xica, arriba a plegar la meitat de la població de Catalunya. Ara, contra el que molt sovint tenim la impressió, aquest procés s'ha revertit. I s'ha revertit de fa 50 anys. Algú va dir que els morts atenallen el pensament dels vius. I és així, nosaltres seguim encaparrats amb una visió com si el territori encara funcionés com funcionava fins l'any 1975. Però això ja no és més cert. Per què? Perquè aquella implosió urbana ha estat seguida d'una explosió urbana, a través de la qual les àrees urbanes s'han fet més grans, la població ha tendit a dispersar-s'hi i el territori a integrar-se. I això és el que ha comportat
Primer, el sorgiment d'allò que van ser aquelles urbanitzacions disperses, ara venint amb el tren, els Viladecavalls, els Vacarisses, etc. Però d'aquelles després van passar a la urbanització dispersa, els Sant Quirze del Vallès i aquelles coses més potents, i avui dia la dispersió de l'urbanització sobre el territori, la integració del territori, arriba a tot Catalunya. Arriba a la Cerdanya. Mira, si ho volem mirar en termes de... Aquí us he posat l'evolució de la població per municipis en els països catalans en aquest doble moment de concentració i dispersió. En vermell, municipis que perden. En verd, municipis que guanyen. Aquí tindríem la fase de la concentració màxima, 60-81. Ja ho veus, perd tot el país, a excepció de l'àrea central, aquí, de la comarca de l'Horta, aquí, de la Badia de Palma, aquí. Ara, aquesta fase és substituïda per una altra en la que ja ho veieu, 1986-1996, d'aquella dominança del vermell, veieu com el verd es va extenent, com per exemple a Mallorca, el pla que perdia, ensenyar-lo a Mallorca és on t'arribo, més amunt no hi arribo, dic que el pla que perdia tot sencer, veu com es va concentrar les pèrdues a uns pocs municipis en el centre, i si arribem a la fase 96-2007, mira-la aquí, les pèrdues ja són molt limitades. La crisi ha vingut a enredar-ho, i hem tornat, però ja són unes pèrdues més moderades que en els darrers anys, ara ho veurem de seguida, s'han tornat a reduir. Mira, si nosaltres volem mirar quin és el pes de l'àrea metropolitana, de la regió metropolitana sobre el conjunt de Catalunya, molt sovint, si ens ho pregunten, diríem, creix cada vegada més. És veritat això? No ho és. Barcelona pesa avui sobre el conjunt de Catalunya menys del que pesava en temps de la Setmana Tràgica. L'any 1900 Barcelona pesava el 27%, ara pesa el 21%. Direu, Oriol, ens enredes, perquè no hauries de comptar Barcelona, sinó que hauries de comptar l'àrea metropolitana sencera. És així? Tampoc és així. Per què? Perquè l'àrea metropolitana, que és això d'aquí, va arribar a tenir l'any 1970 el 50% de la població de Catalunya i ara tot just arriba al 40%. De nou, Oriol, ens enredes, perquè hauries de comptar la regió metropolitana, és a dir, aquell espai immens de la Tordera, el Foix, del Montseny i Montserrat al mar, no? És així? Tampoc és així, perquè aquest àmbit va arribar al seu màxim el 1981 i des de llavors està estancat o perd pes relatiu. Què és el que guanya pes relatiu? La resta de Catalunya. El procés de metropolitanització, que nosaltres l'hem vist només com concentració, avui té tota una altra característica, que és un procés d'eixamplament, de dispersió, que té els seus avantatges i té els seus inconvenients. Per què es produeix això? Per la raó essencial a la que es referia en Pep Oliveres abans. No pas perquè tinguem creixements, moviments naturals diferenciats. No és pas perquè a la resta de Catalunya la gent tingui més fills que no pas a la regió metropolitana, sinó perquè hi ha un procés de migracions internes a Catalunya que fan que cada àmbit tendeixi a enviar població cap a aquells que l'envolten. I així, aquí, posem per cas, a vosaltres al Bages, aneu rebent cada vegada més població que ve de l'àmbit metropolità barceloní. Jo us he posat aquí la seqüència, però ara això vosaltres d'on esteu asseguts no ho veieu, això és el període 88-95, això és el període 96-2007. Fixeu-vos que Barcelona envia població cap a la resta de la conurbació.
cap a la primera corona, cap a la segona corona, cap a aquests territoris, Baix Penedès, Anoia, etc. Tots reben de Barcelona. Barcelona perd cap a la primera corona, però la primera corona l'envia cap a la segona, cap etc. Cada un envia cap als que l'envolten. Aquesta tendència, que ha sigut molt potent, es va reduir en els períodes de la crisi econòmica. Veieu que les fletxes, que són la mitjana del moviment anual en cada un, es fan més estretes, es fan més xiques. No es reverteix, és a dir, no és que la gent torni a Barcelona, però els saldos es fan més xics. Però es va tornar a animar arran amb la recuperació i ha pujat moltíssim després de la pandèmia. Això ho podríem ara mirar, però jo ara no us cansaré. Per exemple, això són els saldos de Barcelona amb els municipis de la regió metropolitana. Si fossin positius, vol dir, si Barcelona en rebés dels altres municipis serien verds, i si són negatius són carbassots. No n'hi ha ni un que sigui verd. La ciutat tot s'ho menja? No. La ciutat avui dia es dispersa. I a les ciutats mitjanes de la regió metropolitana com els hi va amb això? Doncs reben del centre i treuen cap a l'entorn. Granollers rep de Barcelona, de Santa Coloma, de Montcada, i treu cap a la Roca, cap a Cardedeu, cap a la Garriga. Mataró rep de Barcelona, de Santa Coloma, de Badalona, etc. i treu cap a Argentona, cap a Cabrera, cap a Llavaneres. I així podríem anar dient. Això és Sabadell, això és Terrassa, etc. I a vosaltres, com us va això? Quins saldos teniu vosaltres? Com ho porteu? Aquí us he posat, he calculat el que serien els saldos migratoris d'allò que n'hi podríem dir els territoris colindants amb la regió metropolitana estricta. D'acord? Per tant, Baix Penedès, ja pertanyent al camp de Tarragona o aquesta cosa que n'hi diuen la vegueria del Penedès, l'Anoia, el Bages, el Moianès i la Selva. Aquí tindríeu el saldo en Barcelona amb la primera corona, amb la segona corona, etc. I això és per períodes. Jo, Pep, us deixaré la presentació i després no sé si hi ha manera de penjar-la a algun lloc, perquè potser algú estaria interessat en les dades. Veieu com de tots els àmbits aquests interiors a vosaltres, de tots rebeu, en tots els períodes. Aquest en el període abans del 96, aquest en el 96-2007, menys en el període de la crisi econòmica, que es redueixen els moviments, es torna a excitar després, no? Com els regidors de l'Ajuntament de Manresa segurament coneixen, perquè esteu rebent gent, i en canvi, respecte al conjunt de Catalunya, a la resta de Catalunya vosaltres cediu, envieu cap a fora. Ho veiem, això? És a dir, que rebeu del centre i envieu cap a fora. Això planteja el tema de les desigualtats i de les desigualtats territorials. Molt sovint s'ha associat aquesta noció del desequilibri territorial, el fet que el nostre país estigui desigualment poblat, al fet que hi ha diversa capacitat d'accés a la renda i als serveis segons on es visqui. Els geògrafs amb això hi hem donat moltes voltes. A vegades sortint-se'n, a vegades no tant. En Pep Olivés, per exemple, ha escrit sobre l'origen dels desequilibris territorials a Catalunya. Com ho hem fet tradicionalment? Mira, hem dit, mirem què passa si mirem, per exemple, el nivell de renda per grans àmbits geogràfics. L'àmbit metropolità respecte al Pirineu. Si ho mirem per grandàries de població,
Manresa respecte a Navarcles o Balsareny o Montmajor. Mirem segons si és urbà o rural. I amb això hem anat traient unes indicacions. Ara jo us mostraré unes dades que vosaltres no podreu llegir, però que us les comento, i que són il·lustratives. Per exemple, si nosaltres agafem la població amb estudis superiors, població amb estudis superiors per àmbits geogràfics. Aquí tindríem les dades. En la regió metropolitana de Barcelona, població més gran de 24 anys que tingui estudis superiors és el 30%. En el Pirineu és només el 25%. Què vol dir això? Hi ha una desigualtat. Clarament, deu ser més fàcil, també pels nivells de renda, etc., però també per la proximitat, és més fàcil tenir estudis superiors si vius a la regió metropolitana que no pas si vius al Pirineu. Si ho mirem per grandàries de població, a Barcelona la població amb estudis superiors és el 39%, en els municipis més xics de 1.000 habitants és només del 20%. Xiquets, aquí hi ha una diferència molt, molt substancial. Si ho mirem per àrees urbanes, àrees rurals, la diferència no és tan gran, 29 contra 20. Però on es troba la diferència fonamental? No es troba tant en l'oposició entre àmbits geogràfics, entre grandàries poblacionals, que és molt el nostre tema de les ciutats mitjanes, o en l'eix urbà rural, sinó en una altra forma d'aplegar les dades. Quina és? Les de la segregació residencial. Què és la segregació residencial? La tendència de tots nosaltres de separar-nos sobre el territori en funció de la nostra capacitat de triar lloc de residència. Nosaltres podem triar lloc per viure segons els nostres ingressos i segons els preus del sòl i l'habitatge, no és cert? I això fa que uns puguin triar més que els altres. Els que poden triar menys es veuen confinats, si ho volem dir així, emprant aquest verb que ha estat de moda, en aquelles àrees on els preus són més baixos. I els qui més tenen també s'apleguen sobre el territori. Per què? Per gaudir d'uns serveis millors, etc. Què passa si nosaltres apleguem les dades sobre estudis superiors o estudis superiors en aquests àmbits? Doncs veiem que si les diferències entre l'àmbit metropolità i el Pirineu eren de 30 a 25, aquí, entre els barris acomodats, benestants, i els barris més pobres, és de 52 a 15. Les diferències territorials avui a Catalunya existeixen, però les més decisives no passen tant per les grans fractures territorials antigues, per la Catalunya rica, la Catalunya pobra, com s'havia pogut parlar, la Catalunya urbana, la Catalunya rural, com s'havia pogut parlar. No. Passen essencialment per les diferències entre barris a dintre d'una mateixa localitat, a dins d'una mateixa comarca. Vosaltres direu, això afecta el territori metropolità només. No és veritat. Anem-se'n al Pirineu i comparem el que passa a Bolvir de Cerdanya amb el que passa al barri de l'estació de Puigcerdà. Comparem el que és les condicions de vida al barri nou del Valira, allà en el mesclant de les aigües de la Seu d'Urgell, amb el barri del Poble Sec. Comparem les condicions de vida en el centre de Tremp i ara no em vull estendre. I tots teniu al cap com podríem comparar aquí a Manresa o com podríem comparar el Pla de Bages, no? Això ens obliga a veure el tema, també el tema de les ciutats mitjanes, amb una òptica diferent, no? Perquè la contraposició, el joc, no és tant
que el procés si m'ho deixeu dir d'una manera una mica provocativa, el problema de les ciutats mitjanes avui no és que el procés d'urbanització sigui massa fort, sigui massa potent, i això els hi privi de vitalitat, perquè tot s'aplegui a Barcelona, sinó al contrari. El problema de les ciutats mitjanes és que el procés d'urbanització no és prou potent per irradiar-se sobre la totalitat del territori. No és prou potent com per fer prou que Manresa, que Vic, que Igualada siguin centres de gran rellevància en el conjunt de Catalunya. Veieu el tombant. I el tema de les desigualtats avui no es pot mesurar tant amb la contraposició de grans territoris, sinó a l'interior de cada un d'aquests territoris, de cada una d'aquestes ciutats. I ara jo portava aquí unes coses per mostrar-vos, unes coses que hem fet amb els companys de Sardenya sobre capital territorial, però no tenim temps. Perquè vaig al final, que és el tema de quin paper s'ha donat a les ciutats mitjanes en el planejament territorial de Catalunya. Tradicionalment, hi ha hagut aquesta idea que el territori estaria més ben organitzat, més ben endreçat, si les ciutats mitjanes tenien més paper. I aquí en el cas de Manresa és obvi. Si Manresa pogués tenir, si Vic pogués tenir, si Igualada pogués tenir, si Balaguer, etc. I això ha estat present, ara no m'hi extinc aquí, des del Regional Planning dels germans Rubió i Tudurí dels anys 30 fins al Pla Provincial del senyor Baldric de l'any 59, fins als plans aquests de regió metropolitana. Què és el que ens diu avui el planejament territorial que tenim vigent? Aquest del que es referia en Josep Oliveres, que es va aprovar entre 2006 i 2010. Doncs diu que el territori de Catalunya s'hauria d'articular sobre allò que n'hi diu un model nodal. Què vol dir això? Que si hem tingut el risc de la concentració a ultrança de població i activitat sobre el territori en el període 59-75. Si hem conegut posteriorment els problemes que genera la dispersió informe de la població i l'activitat sobre el territori, cal apuntar per un altre model. Quin és aquest altre model? Aquell que diu, davant dels riscos de la dispersió, de l'escampadissa, aquests que porten a sacrificar peces essencials del territori per coses que potser no caldrien, aquells que posen escorxadors o grans superfícies en terrenys de grandíssima importància, com aquí mateix en el Pla de Bages. Davant d'això, és bo apostar pels creixements amb contigüitat, per la densitat enraonadament elevada, per la distinció clara entre l'espai construït i l'espai obert. Davant de la dispersió, compacitat física. I davant de la tendència que porta a l'especialització del territori, és a dir, la tendència que porta que cada un dels llocs s'especialitzi en una sola cosa. Aquí la residència, allà els llocs de treball, allà el comerç, allà... que és aquella tendència que buida de vida, que buida d'activitat, moltes hores al dia, molts dies a la setmana, tantes parts del nostre territori. Seria bo, ens diu el planejament vigent, apostar per la mixitat d'usos, per la barreja, que és el que fa la vida urbana, que és el que redueix les necessitats de mobilitat. Davant de l'especialització, complexitat. Davant de la dispersió, compacitat. Davant de l'especialització, complexitat. I davant de la tendència a la separació dels grups socials sobre l'espai, aquesta de la segregació de la que parlàvem, és bo, ens diu el planejament territorial vigent, apostar per la convivència de grups socials diversos en el mateix espai. No tant perquè es coneguin i convisquin, això ja està bé, sinó sobretot perquè paguin impostos junts, perquè només si paguen impostos junts l'efecte distributiu dels serveis podrà
podrà tenir efecte. Sant Cugat del Vallès té uns ingressos municipals de gairebé 1.700 euros per habitant. Badalona no arriba a 900. Tenen més dret els habitants de Sant Cugat a uns serveis municipals que els de Badalona o els de Santa Coloma. La segregació porta a la desigualtat, reflecteix la desigualtat, però és que la manté i la reprodueix. Davant de la segregació, doncs, ens diu el planejament territorial vigent, hauríem d'apostar per la cohesió. Davant de la dispersió, compacitat. Davant de l'especialització, complexitat. Davant de la segregació, cohesió. Compacitat física, complexitat funcional i cohesió social serien les tres apostes, si ho voleu dir així, del planejament territorial vigent. I això articulat com? En un sistema urbà, que ja ho veieu, cada una d'aquestes ciutats té un àmbit al voltant del qual cada una d'aquestes ciutats articula el territori al seu voltant. Aquí ja us he posat, ara no tindrem temps perquè em queden 2 minuts, d'entrar en concret en el vostre pla, en el pla territorial parcial de les comarques centrals. Però essencialment el que ve a indicar és la necessitat d'enfortir aquestes àrees urbanes com Igualada, com Manresa, com Vic, com Solsona, com Berga, a un altre nivell, que tenen la capacitat d'irradiar serveis sobre el territori, de generar activitat sobre l'espai. Vet aquí, acabo. Nosaltres venim d'una tradició que ha volgut veure el creixement metropolità com un creixement contraposat al benestar del conjunt del país. Això, per un llarg període, segurament ha estat justificat, perquè per un llarg període aquest creixement metropolità s'ha produït a expenses, drenant recursos de la resta del país. Però des de fa 50 anys això ja no és més així. No vol dir que allò que està passant en l'actualitat sigui tot beneficiós. Per exemple, hi ha processos de dispersió de població i activitat sobre el territori. Haig d'acabar, Pep? Tinc un minut encara? Sí? 2. Doncs dic, no vol dir pas que això sigui necessàriament tot positiu. Però sí que és veritat que ens ofereix unes grans oportunitats. Per què? Perquè després d'haver remat durant molt de temps contracorrent, després d'haver tractat de mantenir l'activitat, la vida en aquests vostres nuclis contra la tendència general del procés d'urbanització, ara, en principi, si fóssim capaços de conduir-ho, de fer-ho de manera ordenada, de manera endreçada, aquest procés d'urbanització ens afavoreix. Per què? Perquè estem en aquesta fase dispersiva de població i activitat sobre el territori. Del que es tracta, però, és de donar-hi ordre, d'articular-ho, de governar aquestes transformacions, de tal forma que en comptes de traduir-se en una dispersió informe sobre el territori, vinguin a articular-se sobre les ciutats mitjanes. I aquest és el vostre tema d'aquí. Res més, moltes gràcies. Només faltaria.